aquesta franja d'edat, tot i que la meitat de les dones assassinades tenen entre 18 i 40 anys. Aquestes són dades de l'Institut Català de les Dones, dades estadístiques que ajuden a donar una dimensió a la violència masclista. Ariadna Oltra, aquesta nit a TV3 ho tractarem en una edició especial del Sense Ficció. Sí, Toni, bona nit. Una nit temàtica sense ficció aquí a TV3, Televisió Pública en Estat Pur. Una nit que començarà, que arrencarà amb el documental Mai Més Víctima, en què sentirem testimonis, dones supervivents i també experts, especialistes, que ens explicaran per què les dones es troben en aquestes situacions, amb relacions, amb la seva parella, amb violència, i primer no la saben identificar, i després els costa tant sortir. Veurem exactament això en aquest documental i després farem en aquest plató al plató 1 de TV3 un programa de reflexió per parlar sobre les causes de la violència masclista, en què fallem tots, homes i dones, així que convidem tothom a seguir-nos, perquè els especialistes el que venen a dir és que la llei, el dret penal, hauria de ser l'última solució a aquestes qüestions. Una violència masclista que té diferents formes. Parlarem de violències masclistes, en plural. Les explicarem aquí, amb persones que ens acompanyaran. Una vintena de convidats passaran per aquest plató i, a banda, tindrem públic. Així que, just després d'aquest Telenotícies, us esperem a tots. Gràcies, Ariadna. Avui no ens ho perdem després del Telenotícies. S'han conegut els primers narcopisos detectats a l'Eixample de Barcelona després de les macrobatudes fetes al Raval de fa unes setmanes. S'han detingut dues persones. L'avís dels veïns ha estat clau per